No són cantants professionals, però els actors d'aquests pastorets ho donen tot damunt l'escenari. Fa 10 anys que el Centre Moral d'Arenys de Munt organitza una versió cantada d'aquesta tradicional representació nadalenca. De mica en mica hem incorporat professionals, tenim el director musical, hem incorporat la música en directe perquè primer tot era gravat, i com que els nanos ja ho han anat visquent de sempre, doncs s'ho prenen com una cosa molt natural. La majoria dels participants dels pastorets musicals fa anys que hi actuen, interpretant els diferents papers de l'obra. Ja des de nens de 2 anys, 3 anys, des de mesos, el nen Jesús, fins a un avi de 80 anys. I el que és maco és 70 persones, 80, i l'ambient que hi ha, el bon rotllo, això és el millor dels pastorets. Ja fa molts anys que faig els pastorets i he fet d'àngel, pastora, i aquest any és el primer de dimoni. Són prop de 200 les persones d'Arenys de Munt les que s'impliquen en la representació. I el resultat agrada. Molt bé, m'ha agradat moltíssim. I tant, cada any venim, ens agrada molt. Treballen molt bé i se'ls ha de reconèixer l'esforç que fan. I després de l'esforç arriba la recompensa. I què millor que un pastís per celebrar els seus 10 anys de vida i el reconeixement que han rebut de la mà dels Premis Ateneus en la categoria d'innovació en cultura popular i tradicional.